Benvinguts a la presentació del programa Alba Vesi, impulsat per la Generalitat de Catalunya, per la Direcció General de Memòria Democràtica del Departament de Justícia. Agraeixo la participació del senyor Dan Vesi, d'en Jordi Martí i d'en Sebastián Faber, que conduiran la presentació i l'objectiu que perseguim amb el desplegament del programa Alba Vesi. El Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya, per mitjà de la Direcció General de Memòria Democràtica, és l'encarregada de dur a terme i d'impulsar les polítiques públiques de memòria democràtica i, per tant, d'impulsar el dret a la veritat, el dret a la justícia, el dret a la reparació de les víctimes i el deure a la memòria com a garantia de no repetició. Aquests són els objectius que perseguim a l'hora d'impulsar les polítiques públiques de memòria democràtica. Aquest també és l'objectiu que està perseguint el programa que avui presentem d'Alba Vesi. Entre les tasques de la Direcció General, com no pot ser d'una altra manera, hi ha la recerca de les persones que van desaparèixer a causa de la Guerra Civil i la dictadura franquista. Des del 2004, quan les famílies ho demanen, fem la recerca individualitzada de persones desaparegudes en base a les bases de dades i els arxius. Avui hi ha més de 6.300 persones inscrites al cens de persones desaparegudes. I a petició de les seves famílies, des dels tècnics de la Direcció General, es fa la recerca oportuna per saber quin va ser l'esdevenir dels seus avantpassats. D'aquestes 6.300 persones, en l'actualitat, només de 80 són de nacionalitat que se'ns informa com nacionalitat estrangera. És per això que en la tasca de localització de les fosses que hi ha a Catalunya i les intervencions que fem a partir del pla de fosses, estem impulsant un ingent treball de recerca històrica i de geolocalització que a data d'avui ens ha portat a tenir documentades més de 600 fosses a Catalunya, la majoria en els darrers anys. En aquests anys, la Generalitat ha intervingut en unes 67 fosses, la majoria des de l'entrada en vigor del pla de fosses l'any 2017. I sense comptar amb les intervencions que s'han fet arran de l'aparició no prevista de restes òssies en cementiri. El programa d'identificació genètica es va instaurar l'any 2016 i en aquest programa hi participen i col·laboren el Departament de Justícia juntament amb el Departament de Salut. Gràcies a aquest programa d'identificació genètica hi poden accedir els familiars dels desapareguts. I a partir de l'accés d'aquests familiars podem encreuar les dades genètiques dels familiars amb les de les restes exhumades en les intervencions arqueològiques i de fosses. Avui volem presentar el desplegament del programa Alba Vesi, un nou programa pensat específicament per la recerca de brigadistes internacionals desapareguts a Catalunya o per aquells combatents que encara que no brigadistes també van participar fent costat a l'exèrcit republicà durant aquest temps de la Guerra Civil i per tant també la dels seus familiars. L'objectiu no és censar tots els brigadistes que van actuar a Catalunya, sinó determinar els noms i el nombre dels que van morir o van desaparèixer a Catalunya, amb l'objectiu de cercar documentació, localitzar els llocs on van desaparèixer, on van ser inhumats, i en la mesura del possible, identificar-los i retornar-los als seus familiars. Per què l'hem nomenat, o per què hem anomenat aquest programa Alba Vesi? Tots i cadascun dels brigadistes que hi van participar a la Guerra Civil serien mereixedors de donar nom a aquest programa impulsat per la Generalitat de Catalunya. Però si bé vam triar el nom d'Alba Vesi, no és només perquè va ser un brigadista d'origen nord-americà, de Nova York,
que l'any 38 va lluitar al front de l'Ebre a Catalunya, sinó precisament perquè va ser un brigadista que no va desaparèixer, va sobreviure a la batalla de l'Ebre, va poder tornar a casa. I gràcies als seus treballs com a escriptor i com a guionista, és un dels exbrigadistes més coneguts. S'ha triat precisament el seu nom per designar el programa perquè el treball comunicatiu i de recerca que va dur a terme connecta amb la tasca del programa i il·lustra plenament la feina que s'està portant a terme des de les institucions, i en particular des de la Direcció General de Memòria Democràtica. De fet, podem dir que la precedeix. Poc després de tornar als Estats Units, Alba Bessi va escriure Men in the Battle, una de les obres testimonials més eloqüents i ben escrites de la Guerra Civil, i que mostren el conflicte des d'un vessant humà que s'allunya del mite. Més tard, als anys 60 del segle passat, durant una visita a Catalunya per participar en el rodatge d'una pel·lícula, va intentar ja llavors cercar el lloc on havia estat inhumat el seu company i amic durant la Guerra Civil, del qual se sabia que havia estat ferit a la Batalla de l'Ebre, però no sabia ni on havia mort ni on havia estat inhumat. Considerem, doncs, que Alba Bessi, potser abans que ningú altre, va fer a títol individual allò que avui estem fent a títol institucional: explicar a la societat què va succeir i cercar les persones desaparegudes. Avui ens acompanyen a la presentació del programa el senyor Dan Bessi, fill d'Alba Bessi, guionista, director i productor cinematogràfic, que farà un retrat del seu pare, que ens aproparà a la figura que dona nom al programa. I és per això que abans que res li volem agrair amb ell i a la seva família que s'hagi prestat a que el nom del seu pare pugui formar part, o sigui, el nom d'aquest mateix programa. També ens acompanyarà en Jordi Martí Rueda, tècnic historiador de la Direcció General de Memòria Democràtica, que ens explicarà els continguts del programa i alguns casos concrets. I finalment, en Sebastián Faber, filòleg hispanista, professor de l'Oberlin College i autor de diversos articles i llibres sobre la Guerra Civil i l'exili i la transició. President del Consell Executiu de l'Abraham Lincoln Brigade Archive dels Estats Units. Ens explicarà la tasca de la memòria divulgativa que està portant a terme aquesta institució, l'entitat que ell presideix. És per això que dono pas al senyor Dan Bessi perquè ens expliqui, ens faci la breu semblança sobre el seu pare. My father was born in 2004 to an upper middle class family in New York City. His father wanted him to be a lawyer, but he was interested in reptiles, snakes, lizards, and that kind of thing. And he hoped someday to be involved in that as a life's work. But eventually he drifted into theater, and for a long time, several years in fact, in the early 1920s, he got small parts in several plays, but he only got very small parts. So he decided then that he wanted to become a writer instead, because he always had a literary bent. 1931 came along, and he and the woman Mary, who became his mother, became our mother, my brother and my mother, moved to rural Vermont because they could not find any work in New York City. And in Vermont, it was very hard. They lived in a small village in the Green Mountains in Vermont, and they lived basically on potatoes for 5 years. They had very little else to live on. And they had a very, very difficult time doing that. My father was not very political at that point. He just didn't know much about the world. He was mainly interested in writing, and he made part of a living writing book reviews and things like that for small magazines. Made a little bit of a living that way as well. The thing that got him interested in politics was a curious incident with a potato farmer. Potato farmer had a crop of potatoes,
And the grocery big chains came and bought these potatoes, but they offered him a very small amount of money when they came around. And it was more than the farmer had paid to raise the potatoes in the first place. So he said, before I'll sell those potatoes, I'm going to let them rot or give them away to my neighbors, which is exactly what he did. But the next year, when the grocery chain came around, they offered three times as much money for the potatoes, and he had nothing to sell because he didn't have any more potatoes. And my father figured very intelligently that the grocery chains were manipulating the prices for the potatoes. And he began to think about that. At the same time, he was getting letters from friends in New York, people he'd met in the literary world, who began to send him radical literature. And he began to read it and become interested in it. Pardon me. Then he, in 1935, he got a job in New York on a newspaper called the Brooklyn Eagle. When he and my mother moved to New York in 1935, they quickly became involved in a strike of the waterfront workers and the sailors there. And the sailors were living in very miserable conditions. They had no unions, no contracts of any kind, and they were really literally almost starving to death themselves on the ships. So they get involved in this strike and helped them. My mother set up a soup kitchen in New York to feed the strikers and their families. My father worked for the union newspaper for a while and wrote articles about the strike. He also became involved when Franco started his rebellion in 1936 in the Spanish Civil War. And he interviewed the famous writer André Malraux for the Brooklyn Eagle. And that got him very involved in it. The thing that really set him off was going to a newsreel one night with my mother. And they saw in the newsreel on the screen the bombing of Guernica. And this touched him enormously. He couldn't stand the scenes of devastation and killing of women and children by the German Luftwaffe. And almost immediately, within days after that, he went and he joined the volunteers, Abraham Lincoln Brigade, to go to Spain. So in Spain, he was quickly indoctrinated into the kind of things that soldiers learned, field formations, learning to operate machine guns, learning tactics for fighting in the war. And through the war, he became very involved in almost all the major battles in one way or another. He was not involved in combat too much. He was involved in combat to the extent that he ran messages through the lines to other units, dodging machine gun bullets over his head as he had to crawl through fields. One time he wanted to smoke a cigarette, and at that point, the Franco's Air Force was flying over and bombing in the area, and he was hiding under a truck, a demolished truck, and so he decided he better not stay there, and he rolled away into the undergrowth, forest nearby. And then he heard an explosion nearby and he came back. And the truck that he was under was demolished. He would have been there. So he had a lot of very many experiences of that kind. Finally, he became involved in the Ebro offensive, the last events in Ebro. And he also had, at that time, become a frontline correspondent for the International Brigade's newspaper, the Lincoln Brigade newspaper, which is called the Volunteer for Liberty. So he was given frontline assignments all the time and was in and out of where combat was going on, but he was at the very end of the war, not involved in combat. So at the same time, he was also getting letters from home, letters from my mother, letters from my brother and myself, who had at home been, I was very involved as a six-year-old child in learning about the Spanish Civil War,
wondering, of course, if my father was going to come home. And we would go out to the corner in Brooklyn where we lived, and people were raising money for the Spanish children. We went to a ship one day, I remember, docked in the harbor, where there was several hundred people talking about the Spanish Civil War, collecting clothing and other goods for the Spanish children, Spanish people. I remember that very vividly. One fellow did a Mickey Mouse cartoon for us children. And on the ambulance, on the street corners in Brooklyn, people were raising money to send ambulances to Spain. I remember one incident, we went down there where two or three ambulances were displayed that were going to Spain. So, and my brother and I, well, my brother was a little younger than I, but along with the rest of the children in the neighborhood, most of them were Puerto Rican. This was a Puerto Rican neighborhood in Brooklyn at the time. We were fighting. We were the loyalists. Me and the Puerto Rican children were loyalists, and the white kids were all the things. And so we fought them in mock combat, you know. And I was drawing pictures about the Spanish Civil War. But that's kind of what was happening until the end of the war. My father was very involved in one way or another, and writing articles at the end. And the saddest thing that happened to me, and I'll read this, not quite at the end when Alva wrote in Spain, was perhaps the saddest thing he wrote. His feeling on the great loss and the death of a platoon commander, whose name was Aaron Lopoff, a 23-year-old man from New York, who suffered 3 machine gun bullets to his head in August of 1938 when he led a charge against fascist emplacements on Hill 66 in the Sierra Pandoles near Gandesa, and he died of a meningitis infection in the hospital at La Sambinosa. Then in 1967, my father returned to Spain, where he made a film with director Jaime Camino called España Otra Vez. During that time, not only did he make the film, playing the part, incidentally, of a very right-wing Texas doctor, very inappropriate for him, but he was also searching for the grave of Aaron Lopoff, which has not yet been found, although I think it is in not Saragossa, but I forgot the name of the town it's in. Do you remember the name of the town it's in? There's two towns that sound the same. So Tarragona. They think it's in Tarragona. So I'm going to go there the next time we come to Spain to search for the grave. By the way, Alva Bessie kept a series of notebooks in his pocket while he was in Spain all during the time, noting everything that he had done. That was published in 2001 by the University Press of Kentucky in the United States. And it's going to be republished again this year in English and in Spanish by the University of Cadiz. So look for that book. Alva Bessie's Spanish Civil War notebooks. Randall Scarmato, who sits over there, was very instrumental in getting that book to publication again. In conclusion, I wanted to say how honored my brother David and our sister Eva and I are to have been asked to agree to the General Directorate for Democratic Memory for the Ministry of Justice of the Government of Catalonia, requesting that Alva's name be used as the name, the Alva Bessie program, for this very, very important program. Sabem que durant la Guerra Civil, entre 35.000 i 40.000 persones de més de 50 països van venir a lluitar al costat del bàndol republicà contra el feixisme.
Sabem que la majoria ho van fer adscrits de les brigades internacionals, que alguns al començament de la guerra ho van fer en les milícies antifeixistes i que altres ho van fer en altres unitats de l'exèrcit popular. I també sabem que al voltant d'una quarta part d'aquestes persones va morir en la guerra civil. Catalunya no és l'únic escenari d'aquesta història, però és un escenari important. De fet, en primer lloc és porta d'entrada, perquè la immensa majoria d'aquests brigadistes o d'aquests voluntaris arriben per Catalunya. Catalunya és escenari d'actuació també. A partir de març del 38, les brigades internacionals traslladen la seva base logística, els seus serveis centrals, des d'Albacete fins a Barcelona. A Catalunya s'habiliten diversos hospitals gestionats pels serveis sanitaris de les brigades internacionals i les unitats de combat lluiten a Catalunya, sobretot al front de l'Ebre. I també Catalunya és porta de sortida, perquè al setembre del 38 el govern republicà va ordenar la retirada d'aquests voluntaris i els voluntaris desmobilitzats es van allotjar a diversos pobles del nord de Catalunya i fins i tot el gener i el febrer del 39 aquells que no havien pogut marxar, aquells que no havien pogut ser repatriats, van participar en els combats finals durant la retirada, protegint la fugida de la població civil cap a la frontera. A la Direcció General de Memòria Democràtica, quan rebem la sol·licitud d'un familiar, fem una recerca individualitzada de la persona desapareguda. El que passa és que tenim molt poques sol·licituds per part de familiars de brigadistes, possiblement per una falta de coneixement fora de Catalunya i fora de l'estat espanyol de les eines de recerca de persones desaparegudes i d'identificació genètica que tenim a Catalunya. Paral·lelament, des de fa anys, duem a terme un treball continu per documentar els noms de les víctimes de la guerra a Catalunya, però els arxius locals de Catalunya proporcionalment tenen poques dades sobre internacionals o bé la informació és incompleta a vegades. Per tant, el programa Albacete el que vol és omplir aquests dos buits i per tant s'articula en dos eixos. Hi ha un primer eix que mira cap endins, que és la recerca històrica dels brigadistes que van desaparèixer a Catalunya durant la Guerra Civil, a través de treballs publicats, a través de bases de dades, a través de fonts primàries d'arxiu, després hi entrarem en més detall. I aquí l'objectiu és saber els noms, saber la identitat, saber qui eren, saber-ne el nombre d'aquests brigadistes que van desaparèixer a Catalunya i acotar les circumstàncies i els indrets on van desaparèixer, és a dir, intentar localitzar-los. I el segon eix en què s'articula el programa mira cap a fora, és la cerca dels familiars d'aquests brigadistes desapareguts. Per què? Perquè puguin conèixer la tasca de recerca de persones desaparegudes que fem, perquè puguin inscriure's al programa, al cens de persones desaparegudes i perquè puguin accedir al programa d'identificació genètica. El primer eix, la recerca de persones desaparegudes, el duem a terme, en primer lloc, a partir del buidatge o de l'estudi de treballs ja publicats, treballs publicats per historiadors i bases de dades. S'ha de dir que n'hi ha que són molt completes, fetes aquí, a Catalunya, als Estats Units, al Regne Unit, al Canadà, a França, a Itàlia, als Països Baixos. No es tracta de substituir-les, no es tracta d'imitar el treball que fan aquests grups de recerca, es tracta de buscar-hi aquells casos de persones que haurien pogut desaparèixer a Catalunya. En segon lloc, ho fem també a partir de la informació dels arxius locals de Catalunya, que en bona part trobem a la base de dades del Cos de la Guerra Civil, una base de dades de la Generalitat de Catalunya, que té publicades les dades de prop de 60.000 persones mortes o desaparegudes per la Guerra Civil. I en tercer lloc, però no per això menys important, ho fem també a partir de la documentació primària d'arxiu. I posem un exemple. Actualment estem fent una recerca de membres de la 11a Brigada Internacional, la Brigada Talman, que van morir a Catalunya. I ho fem a partir de dades de l'Arxiu Estatal Rus d'Història Sociopolítica. Com a resultat, hem obtingut dades de 2.500 persones d'aquesta brigada que consten com a mortes, desaparegudes o ferides i que per la data de la baixa considerem possible que haguessin mort a Catalunya. S'ha de dir que és una documentació coetània i que, per tant, cal revisar-la. És a dir, sabem que alguns dels que hi consten com a ferits van morir en hospitals, però d'altres es van recuperar, però en aquells documents d'època no consten encara com a recuperats. I sabem també que no tots aquells
que consten com a desapareguts, avui els hem de considerar com a tals, perquè sabem que alguns van ser fets presoners, per exemple. Per tant, actualment estem treballant per determinar quines d'aquestes aproximadament 2.500 persones d'aquesta brigada específica realment van morir a Catalunya. De tota manera, l'objectiu és localitzar-los. Per tant, paral·lelament, fem una recerca detallada dels moviments dia a dia de les unitats de les quals formaven part. I ho fem a partir de croquis i d'informes elaborats per les mateixes unitats i contrastant-los amb mapes de l'època que ens permeten ubicar les localitzacions. I el resultat és aquest. A veure, s'ha de dir que és un treball que està en procés. A mesura que anem revisant les dades, les llistes de víctimes augmentaran. I s'ha de dir també que això no és una foto estàtica. És a dir, la història es fa per capes. Llavors, a mesura que avança en la recerca, es poden introduir nous matisos en aquest estudi. És un treball llarg, laboriós, meticulós, gairebé artesanal. Aquestes imatges, concretament, mostren els moviments que va fer un dels batallons, un dels quatre batallons d'aquesta 11a brigada, el batalló de Grandré, el batalló 41è de l'Exèrcit Popular. Encreuant les localitzacions d'aquesta unitat dia a dia amb les dades que obtenim de les persones desaparegudes que en formaven part, podem fer una estimació del lloc on van desaparèixer i de si van ser ferits o evacuats a un hospital. De fet, en alguns casos, ja sabem a quins hospitals van ser evacuats, a quina població van morir i a quina fossa o a quines fosses van ser inhumats. Ho sabem gràcies a estudis locals, historiadors i a informació d'arxius locals de Catalunya. Això s'ha de dir que no és una ciència exacta, no és una ciència exacta, perquè les circumstàncies de la guerra són variables i la documentació no recull totes les casuístiques, però és una aproximació i ofereix una informació que fins ara, en la majoria de casos, no teníem. Aquest és el modus operandi del programa de la BESI pel que fa a la recerca de persones desaparegudes, la recerca i la localització de persones desaparegudes. Però el programa no acaba aquí. Com hem dit, hi ha un segon eix que, de fet, deriva d'aquesta recerca, que és la cerca dels familiars de les persones desaparegudes en els seus països d'origen, especialment quan considerem que una persona podria estar associada a una fossa on hem intervingut o on tenim previst intervenir. De fet, cada intervenció arqueològica que fa la Direcció General de Memòria Democràtica en una fossa va acompanyada d'una recerca sobre el context històric de la fossa i sobre quines persones hi podrien haver estat inhumades. És un treball que es fa abans, durant i després de la intervenció. I posem un exemple. Posem com a exemple la fossa del Mas de Santa Magdalena. Aquesta fossa va ser intervinguda entre el desembre de 2020 i el juliol de 2021. És el terme municipal de Móra d'Ebre i va donar com a resultat l'exhumació de les restes de 177 persones. És una fossa associada a un hospital de campanya del 15è cos d'exèrcit republicà al front de l'Ebre. Per tant, la majoria de les persones que hi van ser inhumades són soldats ferits que van morir en aquest hospital. De fet, a més de les restes, es va recuperar material mèdic i moltes de les restes conservaven vestigis de tractaments mèdics, com per exemple immobilitzacions o fins i tot amputacions. Sabem que hi va treballar personal sanitari internacional, que va estar en funcionament com a mínim a l'agost i al setembre del 1938 i que va rebre ferits procedents dels fronts de Gandesa i de Corbera. Per la ubicació de l'hospital, per l'estudi de la línia d'evacuació de la qual formava part i per informació específica que hem obtingut, considerem que entre els pacients, bé, sabem que entre els pacients hi havia membres de les brigades internacionals i en posem dos exemples. El primer exemple deriva de la mateixa intervenció. És un cas d'aquests que dèiem, de treball, de recerca, de qui podria haver inhumat una fossa, després de la intervenció. En una de les restes, o associat a una de les restes, es va trobar un anell d'or. L'estudi de les marques d'aquest anell ens va permetre saber que havia estat fabricat a Birmingham, Anglaterra. En conseqüència,
van fer una cerca de familiars de dos membres del batalló britànic que havien nascut o residit a Birmingham o a prop de Birmingham i que gràcies a treballs fets i publicats al Regne Unit sabíem que havien mort a la Batalla de l'Ebre. Gràcies a la col·laboració dels ajuntaments de Birmingham i de Walsall vam poder contactar amb familiars d'aquestes dues persones. Aquests familiars ja s'han inscrit al cens de persones desaparegudes. Clar, no és segur que les restes que estan associades a aquest anell pertanyin a un d'aquests dos brigadistes, perquè les circumstàncies de la guerra són múltiples, però és la primera hipòtesi en què hem de treballar. I el segon cas, el segon exemple, prové de la documentació d'un cirurgià que va treballar a l'hospital, el doctor Miquel Grasartero, de Barcelona. Aquest metge va treballar en diversos hospitals durant la Batalla de l'Ebre i es va dedicar a anotar en diverses llibretes els casos que va tractar. En la seva segona llibreta va registrar 20 pacients morts en aquest hospital. És l'única llista de víctimes que tenim d'aquest hospital i de la fossa. I representa una petita part de les víctimes. Un dels noms que hi figura és José Rubel, adscrit al comissariat del batalló 52 de la 13 Brigada Internacional, la Brigada Dombrowski. El nom és castellà i el cognom ho podria ser, i sabem a més que a l'estiu de 1938 a les Brigades Internacionals hi havia molts soldats catalans i espanyols. Tot i així, gràcies a la recerca en l'Arxiu Estatal Rus d'Història Sociopolítica, vam documentar un membre d'aquesta brigada, d'aquest batalló, adscrit al comissariat i que va morir a la Batalla de l'Ebre, que es deia Josef Rubel. Gràcies a la documentació localitzada sabem que residia a Polònia, en quina data va venir, la seva adscripció política i també dades familiars. I atès que s'identificava com a jueu, així és com consta en els documents escrits per ell mateix, el pas següent ha sigut contactar amb museus d'història del poble jueu de Varsovia i de Tel Aviv i gràcies a la seva col·laboració hem obtingut informació que serà rellevant per localitzar els seus familiars. Hem posat dos exemples de cerca de familiars de persones que podrien estar associades a fosses on hem intervingut i en aquest cas són casos de recerca de familiars a escala internacional. Els familiars que estiguin interessats a demanar la recerca d'una persona desapareguda i accedir al programa d'identificació genètica, directament es poden posar en contacte amb nosaltres, amb la Direcció General de Memòria Democràtica, o bé poden sol·licitar la recerca gràcies a un formulari en línia al portal de tràmits del web de la Generalitat de Catalunya. Aquest formulari s'ha de dir que està disponible en català, castellà i anglès i, per tant, qualsevol persona d'arreu del món pot accedir-hi, pot sol·licitar que fem la recerca d'un familiar desaparegut i pot accedir al programa d'identificació genètica. El programa, doncs, té una vocació internacional. En primer lloc, perquè el coneixement d'historiadors i d'entitats sobre la participació de voluntaris internacionals a la Guerra Civil pot ajudar a nodrir i a precisar la recerca que fem. Pot aportar dades, informació. S'ha de dir que hi ha entitats i grups d'estudi de casa nostra i d'arreu del món que fa anys que treballen per preservar la memòria i la documentació de brigadistes de diversos països i que han publicat treballs o bases de dades que són molt complets. I en segon lloc, és un programa de vocació internacional perquè la col·laboració d'entitats, d'investigadors i d'organismes d'arreu ha de ser de gran utilitat per localitzar familiars dels desapareguts. I així a la llarga, doncs, assolir els objectius del programa, no? Que és localitzar les persones desaparegudes, saber qui eren, saber on haurien desaparegut, poder explicar què va passar i que els familiars tinguin o que tinguem l'opció d'intentar identificar-ne les restes. Bon dia a tothom. Estic molt agraït per la invitació de la consellera de Justícia, del director general de Memòria Democràtica i del seu equip, i molt honrat de poder participar en aquesta trobada tan important per la memòria de les i els voluntaris internacionals que van viatjar a Espanya per lluitar contra el feixisme. Atès que el meu català parlat encara no està a l'alçada d'un context oficial com aquest, faré la meva intervenció en anglès. In the early 1980s, when Jenny Chaiken was interviewed for the documentary The Good Fight,
She explained how she had dealt with the death of her husband, Al Chaiken, known to his friends as Chick. Chick Chaiken, a former wrestler, had traveled to Barcelona as a coach for the popular Olympics, and he was here when the war broke out. Then he returned to the US, but he came back to Spain to fight. He disappeared in Spain while serving in the international brigades. Beginning with January 1938, there was no mail, his wife Jenny recalled 45 years later. There was no information. I was convinced that it couldn't happen to him, but it did happen. It was a hard time for me. It was a hard time for anybody who lost people in Spain. At the same time, it's always been a matter of pride. You know, we all have to die. And I've always thought, so you die younger, you die older. If you die for a good reason, it's not that bad. And I've always been able to live with that. Jenny could accept Chick's death because she knew he was in Spain and she knew why. That was not the case for all family members of the 35,000 or more international volunteers who joined the defense of the Spanish Republic. Many left for Spain without telling their loved ones what they were doing. My parents were under the impression I was going to be a field organizer for the CIO, Abe Oshraf recalled late in life. Paul McEachran was a second-year student at the university where I teach, Oberlin College in Ohio. In the summer of 1937, he traveled to Spain to join the international brigades, but he did not tell his mother, who had lost her husband only a couple years before. It was several months before she found out what Paul was doing in Europe. In March 1938, he was captured at Belchite after he and a fellow soldier had stayed behind to allow the rest of their unit to withdraw. No one knows what happened. His body was never recovered. There are thousands of stories like that. Disappearances without details, without graves, and without clues as to what might have occurred. I'm here as the chair of the board of the Abraham Lincoln Brigade Archives, ALBA, an educational nonprofit based in New York City and founded in 1979 by a group of veterans, academics, and activists. ALBA is dedicated to keeping alive the memory of the close to 3,000 men and women who left from the US to join the fight against fascism in Spain. Although they fought in several different battalions, including the Abraham Lincoln Battalion and the 15th Brigade, they've come to be known as the Abraham Lincoln Brigade. At ALBA, we organize events, publish a quarterly magazine, The Volunteer, maintain an online biographical database, and work with New York University, which houses the ALBA collection, which is one of the largest international brigades-related collections in the world. We also teach workshops to secondary school teachers from the United States and elsewhere, in which they develop lesson plans based on the primary sources in that archive. In fact, we've just written a curricular guide for teachers in Spain to use at the secondary school level, which is about to be published by the Spanish government. We at ALBA, we also give out annual essay prizes to high school students, undergraduates, and graduate students. And finally, for the past 12 years, ALBA has worked with the Puffin Foundation in New Jersey to grant an annual award, the ALBA Puffin Award for Human Rights Activism. ALBA's motto is threefold: teaching history, inspiring activism, upholding human rights. We believe it's important to study and remember the tradition of anti-fascism and progressive internationalism and its central role in the Spanish struggle against fascism. We also believe it's crucial to reflect on what it means to be an anti-fascist today, as the world is witnessing a new surge of the far right. Tomorrow, as it happens, on Saturday, April 30th, at 10 p.m. Spanish time, ALBA will celebrate its annual gala and Human Rights Award ceremony, which you'll be able to follow live on YouTube and Facebook. This year's winner is Life After Hate, an organization in the US that helps individuals who wish to leave the toxic world of neo-fascism and white supremacy. But while we fight today's battles, we have to continue to attend to the past as well.
The work of memory never stops. An important part of ALBA's audience and donor base consists of family members of veterans of the Spanish War, children, grandchildren, grandnieces, grandnephews, who are eager to know more about the life of the member of their family who went to Spain. Some of these family members travel to Spain to see with their own eyes where their person worked, fought, or died. Our magazine, The Volunteer, regularly publishes their stories and those of volunteers from other countries. In the last issue, for example, we ran a piece by Yvonne Scholte, a Dutch journalist, about the granddaughter of the first Dutchman to volunteer in Spain, Willy de Lathouder. The granddaughter, Carla, who is in her early 40s, only found out 8 years ago that her grandfather had fought and died in the Spanish War, where, as it happened, he'd fallen in love with the Spanish nurse, Carla's grandmother. He had died near Gandesa in July 1938, shortly after the birth of their son. Last year, with the help of Jordi Martí and Josep Monté, she was able to visit Terra Alta and to see where her grandfather died. The next step is to find his remains. The new program that the Generalitat de Catalunya is announcing today, appropriately named in honor of Alba Bessy, is important for several reasons. First, it's an official governmental acknowledgement of the international volunteers. It's hard to overstate the weight of a gesture like this. We shouldn't forget that many of the volunteers had their own government turn against them when they left, while they were in Spain, and when they returned. In the United States, many veterans of the Spanish War joined the U.S. Armed Forces during World War II, yet in the 40s and 50s, they were subject to surveillance and persecution. In my own country, Holland, those who fought in Spain lost their passports. They became stateless. Starting in the 90s, the Spanish government has begun officially acknowledging the international volunteers who fought for the Republic. In 96, it granted them the possibility to obtain Spanish citizenship, and the Law of Historical Memory of 2007 allowed them to do so without having to give up their existing nationality. The Alba Bessy program to locate, identify, and repatriate remains developed by the Generalitat de Catalunya is another valuable form of acknowledgement. But this program is also important to the volunteers' families for different reasons. Children and grandchildren, grandnieces and grandnephews who are looking for information about their family members' lives and deaths will now have a place to go for answers, and just as importantly, to share the information that they might have. And this brings me to my third point. The war in Spain was an international war. Its archives and its memory are also international, spread across the world in many different places, languages, and conditions of preservation. The Alba Bessy program will be a boost for historical research on the international brigades. It will allow us to fill in the blanks and to connect the many, many different books, archives, memoirs, and other materials across the world with the knowledge of local historians like Josep Chaubet, in the vein initiated by our colleagues at the Biblioteca del Pabellón de la República and their online database, SITPRINT. As Jordi Martí has just explained, this is difficult, painstaking work. Often it's searching for needles in haystacks. Still, it's already deeply meaningful, and it has the potential to become so even more in the years to come. Muchas gracias.